Davant d'aquest escenari, realment el que fem nosaltres és recollir el sentir popular, el que la gent al carrer ens transmet i que continua sent el que ja ens van transmetre des que es va fer la candidatura del Junts per Sí, després del Junts pel Cat, que sempre és el mateix, la unitat, reclamar la unitat dels partits que estem, per dir-ho d'alguna forma, treballant per la independència, treballant perquè el procés tiri endavant de forma incansable i des de ja fa uns quants anys i continuada. Totes les altres informacions que de vegades poden regalar les orelles són un problema per la formació que ho segueix i per la que, en definitiva, tàcticament continuen sense voler treballar una llista unitària. Totes les altres coses, totes les altres qüestions que tenen a veure amb enquestes i pronòstics poden ser un gran engany que ens porti a un gran disgust, que després del 26 de maig a les eleccions municipals el resultat sigui dolent i les forces sobiranistes no puguin guanyar ni governar en aquesta ciutat.